Zicla és una empresa que innovem en productes reciclats i en la gestió del residu. Nosaltres el que intentem fer és transformar el que uns llencen en oportunitats. Oportunitats de negoci, de reduir costos, de crear nous materials, noves oportunitats de diferenciar-se de la competència. No som gestors de residus, no som industrials, però ajudem a tots dos a crear oportunitats a partir de residus. En la part de projectes el que fem és anar desenvolupant nous productes, nous materials de construcció o de decoració o d'altres tipus de sectors, però tots fets amb residus. Aquí estem en el showroom, el petit sala de mostres que tenim a les oficines, en la que intentem doncs, exposar tots els materials que tenim en el mercat ara, materials que hem anat desenvolupant o que estem en procés, materials que trobem per fora i que diem, ostres, això és superxulo i podia fer-se aquí. I després, la residoteca, tots els residus amb els que hem anat treballant al llarg d'aquests anys. El separador de carril bici zebra va néixer a partir d'un projecte que vam fer per un client nostre, un client que és un recuperador de cable elèctric. Aquest recuperador el que fa és recuperar coure i alumini, que és la base de la seva activitat, però en genera una quantitat molt gran d'un subproducte que és el recobriment plàstic d'aquests cables. El handicap té que és una barreja de molts tipus diferents de plàstic, molt difícil de separar. El que vam fer és considerar aquesta barreja doncs, com un nou material, perquè era un material de base ja de molt bona qualitat. Al ser uns plàstics que estaven dissenyats per a la intempèrie, vam dir, ostres, doncs anem a buscar aplicacions que també siguin per això, per la intempèrie. No? En aquells moments, quan vam acabar el tema de la tecnologia, l'Ajuntament de Barcelona és quan s'estava plantejant el tema dels carrils bici i vam pensar que era una aplicació superbona i una oportunitat excel·lent per desenvolupar el producte. Com a residu tindríem el cable elèctric. Una vegada que treuen tot el que és la part metàl·lica, els hi queda aquests recobriments, que és aquesta part d'aquí. Zicla el vam crear el 2004 amb el meu soci Alfredo Balmaceda, perquè ens vam trobar en un moment no, que jo, per la meva banda, venia d'un parell d'anys sabàtics després d'estar 2 anys treballant en una constructora ambiental. Vaig veure quantitat d'oportunitats de residus que es generaven en les obres que jo portava i també vèiem les quantitats de material que compraven externes, que deia, ostres, costaven molts diners i que es podien fer amb altres materials. No? Vaig tenir l'oportunitat de fer projectes en temes de restauració d'abocadors que em van donar l'oportunitat de veure com venien camions a abocar coses que deies, ostres, qui llença això? El futur en el tema del reciclatge és gran, no? Perquè quan més te fiques, més veus que està tot per fer. Es fan unes coses que són de mínims, diria jo, fins ara, no? Nosaltres, com a petita empresa que som, lluitem per això, no? Per transposar a la societat i a la resta d'empreses aquest sentiment de que s'ha de fer. Els residus no són com a tal un residu, sinó que és un recurs.